Doncs som aquí amb el president del Club Natació Molins de Rei, amb en Jaume Mas. Jaume, bona tarda. Hola, bona tarda. Un dels dies d'aquells que es fan esperar a la temporada. Sí, mira, en certa manera és la cloenda de la temporada passada i l'inici d'aquesta futura temporada. Un Club Natació Molins de Rei que en aquesta nova temporada fent un número aproximat amb quants esportistes compta? Aquest moment no t'esvaria dir, perquè hi ha esportistes que fan dues disciplines, allò no és difícil dir quants, no? Vull dir, sí que et puc dir els equips que hi ha, però la quantitat no tenim, perquè hi ha nanos que neden, hi ha nanos que a més juguen waterpolo, hi ha alguna nena que també neda i fa sincro, vull dir, de vegades les fitxes es doblen, no? Però jo suposo que si comptem fitxa per fitxa superem els 250. En tot cas, és un Club Natació Molins de Rei amb més esportistes que l'any passat o amb menys? El que sí que puc dir que com a mínim més equips. Tenim un nou equip juvenil de femenina, de nenes, associats amb la Club Natació Vallirana, però jugarem aquí, i tenim un equip B de juvenils, si no ho recordo malament ara, de juvenils, que ens permetrà que nens juvenils i que pugen els més grandets de l'Alibi puguin seguir tindre més oportunitats de joc que no passi només en tinguéssim. A més, amb seccions, com la secció de triatló, com també la secció de sincronitzada, que van creixent amb més grups i més participants. Tant la de triatló, que ha crescut déu-n'hi-do aquest últim any, com la de sincro, que també és un increixent que va bastant seguit, ara ha fet un saltet, però bé, tot es va consolidant. Un Club Natació Molins de Rei en augment d'esportistes veiem, que m'imagino que també s'haurà de veure recolzat amb un petit augment econòmic perquè és més costós. En aquest aspecte, com tenim el Club Natació Molins de Rei? S'ha fet propera fa poc una campanya de socis per tenir un millor captament a Molins de Rei. Com va aquest eslògan de com a casa, que és el de la... Si vols que digui la veritat, i no és una excusa, però hi he estat uns quants dies desconnectat del club perquè he tingut una petita operació de quirúrgia, no sé com va la campanya, sí que et puc dir que aquest augment d'equips no ens representa, almenys com a tècnics, no ens representa un gasto, sinó que reubiquem tots els tècnics que ja teníem l'any passat, els reubiquem, hi ha entrenadors que portaran dos i hi ha tres equips, això no ens representa cap més cost afegit. Ens costarà el cost afegit de les fitxes que la mateixa quota que poden els nens ens poden arribar a cobrir. I l'última pregunta, Jaume, què esperes d'aquest inici de temporada que tot just ara comença? Bé, jo espero un inici bo. De moment arribo aquí i em dono la primera bona notícia que l'equip en salut ha guanyat el primer partit. Vull dir, ja comencem bé, això del que es tracta és això. Jo em conformaria que aquest any féssim una temporada com l'any passat. Jo considero que aquesta temporada que acabem de tancar ha sigut molt bona. Molt bona per un equip de la nostra categoria. Vull dir, hem tingut bons resultats pràcticament en tots els equips, hem tingut, cosa que no havíem tingut mai, molts representants dels campionats d'Espanya, tant en juvenils com a alevins. Vull dir, això és tot un èxit. I el que anem consolidant altres coses, vull dir, hem fet un torneig internacional aquest estiu, com a novetat ho puc dir que ahir vam lligar el torneig de Nadal Benjamí al Crisma Cup que fa el Sabadell, que ell el fa en categoria Leví. Allò nosaltres farem categoria Benjamí coincidint amb dates, és un torneig internacional, venen nanos d'Itàlia, a França i de la resta d'Espanya. I ahir mateix va tancar un acord amb la Federació Catalana, l'empresa d'equipaments esportius Turbo i el mateix Sabadell, o sigui, per nosaltres també entrar en aquesta roda. Nosaltres faríem el que és el Benjamí i el Sabadell fa el que és el Levi. Això ja ho aclarirem, ja ho explicarem tot ben explicat quan sigui un moment, però sí que l'acord ja hi és. D'acord, doncs Jaume Mas, president de Club Natació Molins de Rei, moltes gràcies. A tu.